Soc l'Alba Muñoz, orientadora de FEM Pedagogia, i estaré amb vosaltres al taller Les intel·ligències múltiples, coneix les fortaleses del teu fill i filla, on treballarem moltes coses. La primera de tot, començar a identificar quines són aquelles intel·ligències múltiples que els vostres fills tenen més desenvolupades. Després, compartirem estratègies per poder desenvolupar-les encara més. I sobretot, com tot això que tota aquella informació que aconseguim la podem utilitzar per estimular i millorar l'autoestima i la motivació dels nostres fills. Tot això en aquest taller, i us esperem d'aquí res. Una abraçada!